I conèixer el rock and roll és la proposta que ha fet la Direcció General de Cultura a Col·legis de Mallorca per aprofundir en els diferents estils que han sorgit des del naixement del rock. El concert pedagògic ha tingut un públic peculiar, 1.000 alumnes de diferents centres educatius de l'illa. El grup Miranda Jazz Quartet ha donat a conèixer els corrents musicals que han sortit a partir del naixement del rock en els anys 50 i fins a l'actualitat. Han interpretat cançons dels Beatles, de Jimi Hendrix, de Bob Marley, de Led Zeppelin, entre d'altres. L'objectiu és que els alumnes entenguin d'on ve la música que avui consumeixen. Que la música de rock and roll és molt divertida i m'agrada molt. Pues he conegut a més homes que han tocat i he après quins són els grups de música de rock i el meu grup que més m'ha agradat ha sigut els Rolling Stones. I el que m'ha agradat ha sigut els Beatles. I el grup que més m'ha agradat també són els Beatles, perquè a classe també havíem escoltat algunes cançons.